Avui farem una meditació sobre el setè chakra, Sahasrara en sànscrit. Aquest chakra està ubicat entre la part parietal i la part frontal del crani. Se'n diu el chakra corona i té a veure amb la sensació d'unitat. Aquí ja no estàs separat dels demés, sinó que ets un amb la natura, amb tota la teva manifestació. Formes part d'un univers. Sents aquesta sensació de formar part de la divinitat. És un canal directe al teu ser superior. Es vincula amb el color blanc, brillant. Hi ha qui el vincula al violeta. En principi farem una meditació sobre el blanc, aquest blanc que ho conté tot, que conté tots els colors de l'art de Sant Martí, com el prisma, que quan li dona la llum, tots els colors es descomposen. Doncs comencem respirant des de la panxa. Infla la panxa sense esforçar-te, de manera suau. Porta l'aire fins al pit, els pectorals, clavícula i exhala molt lentament. Entra en aquest espai on no hi ha pressa, on el temps passa tranquil·lament o senzillament s'atura. Atura't. Exhala tot allò que vulguis treure, aprofita ara. Estem en temps de canvi. Arriba el Nadal i hem d'intentar netejar tot el que hem acumulat aquest any abans no arribi el solstici d'hivern. Exhala amb força les pors, l'ansietat. Tot allò que no tingui a veure amb la confiança, amb l'energia positiva. Tot allò que t'allunya del teu centre. Exhala aquest personatge que de vegades no reconeixes, que està aquí dins teu. I ves inhalant el teu jo més autèntic, aquell que s'alinea amb l'energia, aquell jo que dibuixa un somriure a la vida. Ves connectant amb el terra, amb el coixí, allà on estiguis. I deixa't anar. Imagina que hi ha una esponja que xucla tot el que deixes anar. Et convida a netejar-te. Observa les cames, com s'adapten a aquesta esponja. I relaxa-les, deixa anar les tensions.
Posa un color a les tensions i deixa que l'esponja xucli tot el color fins que et quedis blanca o blanc, net. Respira 3 vegades més aquestes cames. Inhala amb 4 temps. Exhala amb 8 temps, deixant anar. Inhala el color blanc. Ara ves al tronc, des dels esfínters fins a la clavícula, braços. Inhala profund aquesta onada que ho arrossega tot. Onada blanca d'espuma. I exhala. Totes les tensions, posa'ls un color cap a l'esponja. Sent els pulmons cada vegada més blancs, més nets, més sans. Estàs remenant tota l'energia interior. Respira 3 vegades. Inhala amb 4 temps. Exhala amb 8, buidant pulmons, netejant tronc. Sent la respiració més lleugera ara. Et sents fresc per dins. Estem fent un reset per començar de nou. Ara observa les teves cervicals amb aquesta mirada interior. Mira el tercer ull, mira com està la ment, el raonament i exhala, buida cap a la terra, cap a aquesta esponja. Posa un color als teus pensaments. Concreta'ls amb una forma i exhala'ls. Fes 3 respiracions, inhalant amb 4 temps. Exhala amb 8 temps.
Sent que estàs neta, net, pur, que has perdut pes, els pensaments ja no pesen, has tret la densitat d'emocions, d'angoixes, i mica en mica pots visualitzar un paisatge. Posa la mirada al tercer ull. Obre la pantalla. Visualitza't a Lapònia, tot blanc, amb un aire pur, net. Inhala pels narius. Reconeix la qualitat de l'aire. Refresca't, descontamina't. Mimetitza't amb aquesta natura minimalista. Que et convida a anar cap a dins, cap a l'escalfor interior. I ara mira una mica al cel. Observa l'aurora boreal, els colors descomposats de la llum, des del vermell al lila. Observa la dansa dels colors, la dansa de l'energia, com es mou. I sent el teu moviment interior també. Ets una amb la natura. El que hi ha fora és el que tens dins. I el que tens dins és el que hi ha fora. Inhala dintre de tots aquests colors, agafa el vermell, vermell intens. Inhala'l. Col·loca-la al seu lloc, en el teu primer chakra, i activa la roda. Sent la calidesa del vermell. I deixa aquesta roda que rodi. I ara inhala el taronja. Un taronja brillant. Perquè inhales llum i la llum brilla. Inhala. Mira com es col·loca en el segon chakra, sota el malic. Fes rodar la roda. Omple't d'energia vital.
Ara busca en la teva ment el color groc. Inhala el groc brillant, quasi daurat, que et dona força interior. Inhala-la, col·loca-la en el diafragma, plexo solar, i fes-la rodar. Aquí el teu jo autèntic, el teu poder personal, dona-li força. Que res t'empetiteixi. I ara inhala el color verd. El verd de la natura, ple de llum, verd brillant. El verd quan li dona el sol. Inhala'l. Refresca els pulmons amb clorofil·la, amb l'olor de la menta, l'eucaliptus, el romaní. Inhala profund. L'olor de l'herba mullada que et sana. Que t'omple d'amor el cor, pulmons, espatlla. Et desfà nusos, et connecta amb l'amor entre humans, entre el donar i el rebre. T'aporta equilibri. Inhala aquest verd que s'escampa pels braços, les mans. I ara busca el blau turquesa, el blau del cel, dels mars, un blau verdós. I inhala-l i col·loca-la a la gola, que t'aporti comunicació, llenguatge. Puguis parlar-te amb llenguatge amorós a tu mateixa i als demés. Sent la gola fresca amb el blau. Sent la salubritat del mar, com neteja. La celebró. I busca el violeta, inhala'l per tercer ull, que transformi totes les estructures mentals, que caiguin, poder pensar diferent. Inhala violeta, que connecti els dos hemisferis.
Sent el color de l'ametista brillant, com et connecta a les neurones, com es connecta la pituïtària i la pineal. Omple't aquí de llum, molta llum. Encén les bombetes del teu arbre particular. I destapa la corona. Respira el setè chakra, aquest blanc immaculat. I sent la connexió amb la font de la llum, amb l'origen del Big Bang. Sent un fil conductor cap a l'infinit, com una antena parabòlica que busca vibracions altes. Respira de manera llarga cap amunt. Connecta amb altres espais, altres universos. On dansa l'energia més lleugera, la més etèria, més angelical. I observa que tu també ets això. Ets connexió. Ets tot. Abarques tot l'univers perquè formes part d'aquest univers. Eixampla l'energia. Observa aquesta antena, quina amplitud de banda té i eixampla-la. Respira de manera infinita, sense principi ni final. Ets pura eternitat. Ets llum blanca. Observa com la llum s'escampa per tota la humanitat i més enllà. Convida la gent a connectar-s'hi. Si vols, segueix amb aquesta meditació, tanca l'àudio. I si vols, ves tornant. Capa per capa,
cap a la teva aura. Cap a la teva dimensió. Sent que estàs envoltada per energia neta, brillant, que has fet una sanació, que t'has netejat. I ves connectant amb la Mare Terra, agraint el treball, l'aliment. Connecta amb la pell, acaricia't. Connecta amb la respiració, inhala profund, connecta amb el teu vehicle, el teu cos. Ves-te situant en el dia d'avui, en aquest desembre de 2020. I a poc ves obrint els ulls.